Ei, no us preocupem tant que els robots ens prenguin la feina. Comencem a pensar en com poden remodelar el nostre món. Imagineu-vos això. L'any 2027, la intel·ligència artificial podria superar la intel·ligència humana. Això no és ciència-ficció, és la teoria de la singularitat. Experts com Ben Goertzel suggereixen que estem més a prop del que pensem, gràcies al creixement exponencial de la tecnologia i els avenços en models d'IA. Imagineu un món on la IA pot superar els humans en qualsevol tasca intel·lectual. Això podria revolucionar camps com la medicina, l'enginyeria i l'economia. Però juntament amb aquests avenços també hi ha riscos importants. Penseu en sistemes hiperintel·ligents que no podem controlar o en els dilemes ètics de l'automatització extrema. El camí cap a la singularitat no és fàcil. Un gran obstacle? Programari fiable. Els experts subratllen la necessitat de programes robustos i segurs abans de desplegar la IA en àrees crítiques, com la salut i les finances. Des de xarxes neuronals fins a la computació quàntica, les tecnologies d'avantguarda ens condueixen cap a aquest futur. A mesura que ens acostem, és crucial equilibrar la innovació amb consideracions ètiques. Crear sistemes d'IA segurs i transparents serà clau per garantir que aquest nou món beneficiï tota la humanitat. Llavors, la IA ens superarà el 2027? Només el temps ho dirà. Però una cosa és segura, el futur s'acosta i serà extraordinari.